que és el que anem a fer nosaltres amb aquest programa, ajudar a que les nostres empreses siguin més competitives. Com? Ajudant-les a integrar, com deia, aquestes noves tecnologies. Pensem que el terme 4.0 sortia ja el 2011, estem al 2019, i encara ens trobem que més de la meitat de les empreses, un 60% de les empreses, encara no han integrat aquesta estratègia, en la seva estratègia, aquestes noves tecnologies. Per tant, tenen perill de no ser competitives d'aquí a molt poc.